La xarxa d'autobusos del Baix Llobregat i l'Hospitalet, coneguda com a Baix Bus, ha batut el rècord de desplaçaments durant el 2013. Gairebé 36 milions de persones han viatjat en aquest transport l'any passat, el que suposa un canvi de tendència respecte al descens que havia viscut els darrers anys. L'augment de viatgers s'ha donat a la majoria de les línies que operen les tres empreses del grup, Oliveres, Rosambús i Mont, que han crescut un 1,1% en total. Les línies L97 i L99, que creuen Viladecans, han estat de les que han guanyat més passatgers.